Una punció lumbar és un procediment utilitzat per recol·lectar líquid cefalorraquidi i analitzar-lo per veure si hi ha signes d'infecció, inflamació o alguna malaltia. Aquesta prova es fa punxant a la part inferior de la columna vertebral, entre la tercera i quarta vèrtebra lumbar, i s'agafa una petita quantitat del líquid per analitzar-lo. La punció es fa a una zona on ja no hi ha mèdula espinal per evitar el risc de possibles lesions. Per la prova, generalment cal adoptar una posició semblant a la fetal, flexionar la columna per ampliar l'espai entre vèrtebres i facilitar la punció. La pregunta del milió: fa mal? Se sol posar anestèsia a la zona de la punció per evitar molèsties, així que no fa mal. El líquid cefalorraquidi, que és clar i transparent, es recull en tubs d'assaig per analitzar-lo. El procediment dura entre 10 i 20 minuts i després de la punció cal un temps de repòs i observació abans de poder marxar a casa. Aquesta sóc jo abans de la punció lumbar. Aquesta sóc jo just després. I aquesta sóc jo quan ja em podia moure lliurement. Bé, la història no s'acaba aquí. Què passa amb el període post-punció lumbar?